De cada 10 casos que han arribat al Centre d'Acollida d'Animals Domèstics de Granollers, 7 s'han donat en adopció o bé s'han tornat als seus propietaris. Aquesta és la dada amb la que han tancat el 2014. En aquest últim any, el centre ha rebut més de 700 gossos i gats. D'aquests, un centenar eren perduts amb xip o sense i han trobat els seus amos, en molts casos gràcies a les xarxes socials. I 500 han estat noves adopcions. Els cuidadors, molts voluntaris, s'encarreguen de tenir cura dels animals. Arriba un moment que ja els coneixes com si fossin els teus gossos, llavors és mirar una miqueta que no els hi passi res, que si els veus una mica pàtics, doncs fer un comunicat al veterinari perquè vingui a revisar-lo, si necessiten medicació, doncs bueno, col·laborar una mica amb amb una altra voluntària que hi ha també per les medicacions, si tenen alguna cura, realitzar-les amb nova cura. La majoria de gats i gossos que acaben aquí són recollits del carrer, en ocasions amb molt mal estat. Una de les feines de les cuidadores és socialitzar-los i educar-los perquè sigui més fàcil la seva adopció i els propietaris els aconsellen no tractar-los com si fossin una persona. Si els 35 com a ninos eh, els estem donant més carinyo, no. Realment, si el tractes bé, no fa falta fer-li mimos com si fos una persona perquè no ho és. Després ho pateix l'animal amb, amb l'ansietat per separació i és quan venen aquí ja perquè no poden més, perquè els s'hi destrossen la casa, perquè, clar, l'animal no entén que tu te'n vas a treballar, ell no sap si tornaràs, si no tornaràs, i clar, tot és un procés. El Centre d'Acollida d'Animals de Companyia Font del Ràdium funciona com a associació des del mes de febrer de 2012. Té un pressupost anual de 150.000 euros i actualment donen servei a 8 pobles de la comarca, entre ells Granollers, Aigua Freda, Santa Eulàlia de Ronçana i l'Atmella del Vallès.